S'ha aprovat de manera provisional els pressupostos del Consell d'Eivissa per a l'any que ve. Són pràcticament 90 milions d'euros, un 17% manco que els comptes actuals. La reducció se justifica, segons el nou equip de govern, perquè no infla els ingressos de la institució, cosa que sí que hauria fet, segons el Partit Popular i Ciutadans, l'anterior govern del Partit Socialista i Unides Podem. L'oposició, en canvi, acusa l'equip de govern de paralitzar la institució. Aquest govern el que vol és deixar el Consell Insular com una diputació, a repartir sous entre els ajuntaments, segueixen amb els projectes que nosaltres vàrem encetar, aquells que no es poden aturar perquè la ciutadania no els hi deixaria aturar. Des del Consell Insular volen atacar també el govern balear de la Francina Armengol i nosaltres no ho tolerarem. Pràcticament fan uns pressupostos molt similars en els nostres. Ells diuen que no tenen inversió, nosaltres sabem que tenen inversió. Si haguéssim hagut de presentar els pressupostos amb els números verdaders que ens sortien, haguéssim hagut de presentar uns pressupostos en dèficit. És a dir, la legislatura passada es varen adquirir masses compromisos i es varen firmar convenis sense la finançació adequada.